La família està molt dividida. És que només es parla d'això, Per una vegada que estàvem tots junts. I ja van començar a discutir I mira que dèiem que no tornaríem a treure el tema. que si amb el procés ara es volia córrer molt, És que ens han ben enganyat, Ni una cosa ni una altra. Estan molt dividides, molt. Jo ja tenia el pal a la mà per fer cagar el tió. I ara resulta que volen fer l'amic invisible. Ens hem de modernitzar. l'amic invisible no té màgia. Els nens ja són una mica grandets, per fer cagar el tio. Fer cagar el tió, picar-lo, cantar, el procés és molt més maco. La família sempre ha estat molt dividida, molt. Oh, i tant!